El meu encàrrec així era presentar o transmetre quin ha estat el procés de conformació, d'articulació d'aquestes propostes programàtiques en l'àmbit o per a la política cultural de la Generalitat Valenciana. Per això, i com fem a vegades els acadèmics, hem de parlar una miqueta dels antecedents. Vinc de la conselleria i al final sí que ens encarreguen el treball sobre els sectors culturals. El que hem de dibuixar és un conjunt més o menys plausible d'objectius de política cultural, de manera que això es consensue o se participe amb la resta de sectors culturals i ho plantegen com a objectiu o full de ruta a seguir per a la política cultural per al 2016 i per a... L'encàrrec que nosaltres teníem era arribar a una proposta programàtica per a articular una nova política cultural i, per tant, establir quins objectius podíem identificar en aquest procés de política cultural en l'àmbit de certa racionalitat instrumental. Tenim el de KEA, el projecte europeu que s'està treballant. Naturalment, aquestes propostes, aquest pla programàtic havia d'estar en consonància o en coherència amb les pròpies propostes programàtiques dels partits que tenien legitimitat democràtica per a governar. Ens demanaven que fos el més participatiu possible, el procés, i finalment que fos el més ràpid possible. I, a més, que totes aquestes propostes foren fàcilment avaluables, fàcilment seguibles en el temps. Estaria recuperar un poco de años 70 y 80. Para mí el gran desafío de las políticas culturales o de la planificación cultural es conectar con aquellos procesos que están dándose a nivel social y que están esbozando la sociedad hacia donde vamos. Porque la transformación es muy profunda, la crisis que hay en Europa es tremenda. Y aquí la planificación cultural, reinventada, redactada, los nuevos tiempos, etcétera, etcétera, tiene un papel nuevo a jugar. Bueno, pues si os parece bien, empezamos hablando de la participación. Yo no creo que... no confío mucho en algunos modelos tecnológicos, en este sentido, digitales, de participación en la gestión. Pero creo que la gran dificultad es encontrar ese modelo de gestión de la participación para incorporarlo, no solamente en las instituciones, sino también en los procesos de decisión de distribución de la financiación. Mira, yo creo que la participación es necesaria, especialmente en una época en la que digamos, la democracia representativa se ha quedado corta y se requiere una democracia participativa, implicativa, relacional. De tal manera que, siendo el titular de la cultura la sociedad, ésta tiene derecho a participar en los resortes de definición de cuál es la cultura de cada tiempo. Y los artistas y creadores son intermediarios, agricultores, una función vicaria, que es muy relevante, que tiene que estar ahí, pero no deben capturar lo que sea la lógica de la política cultural, porque en ese caso se la quedan y simplemente es un modo de vida y no, digamos, una aportación colectiva. Yo creo que conseguiremos tener buenas respuestas a esta pregunta que nos haces cuando seamos lo bastante maduros para saber que la participación no es incompatible con un informe experto, con la opinión interesada de unos grupos de interés en determinados temas y que saber que el desarrollo cultural resulta de la combinación de todas estas partes. Pero vamos, planificación cultural en el caso de Ramón, en el caso de Xavier... Y nosaltres fem una espècie de proposta de, bueno, què coses se poden fer, quins objectius es poden assolir en la política cultural. I nosaltres fem una proposta que ens ha permet interlocutar amb els agents culturals. Bàsicament, la política cultural pot assolir tres tipus de coses. Satisfer els drets culturals de la ciutadania. El dret a ser, és a dir, el dret a construir-se la seva pròpia identitat individual o col·lectiva, el dret a participar, a accedir a la cultura i participar en la cultura, i el dret a sentir, a emocionar-se, a expressar-se a través de les disciplines artístiques. Aquesta seria la dimensió de la política cultural intrínseca. I sabem, i tenim cada vegada més evidència, que podem utilitzar la cultura des del punt de vista instrumental per a generar ocupació, renda, innovació, millorar la competitivitat, i cada vegada tenim més evidències. I finalment la cultura la podem utilitzar per a un conjunt molt ampli d'altres coses, que són altres coses que tenen a veure amb
utilitzar la cultura per a transmetre missatges positius, utilitzar la cultura per raons terapèutiques, per raons educatives, per raons d'inclusió social, per raons... Aquest és el marc conceptual del que partim. Iniciem, per tant, un procés participatiu en el que volíem interlocutar en aquest esquema mental, que és el que proposaven els agents culturals, volíem interlocutar en els agents culturals valencians. L'objectiu era dibuixar un mapa consensuat d'objectius. Què és el que, de tota aquesta gamma possible d'objectius, quins objectius haurien de perseguir en la política cultural? El procediment, per tant, plantejàvem una espècie de qüestionaris que finalment resolvíem en la mateixa sessió. Volíem saber també quin era el diagnòstic percebut pels agents culturals sobre el funcionament dels seus propis sectors culturals. Volíem també detectar les preferències en l'àmbit de la distribució de recursos. I hem fet un exercici que ha estat molt curiós, que és l'exercici de visualitzar els costos d'oportunitat. Ara tens 100 milions d'euros, distribuir-los entre sectors. I visualitzes el cost d'oportunitat. Per tant, també tindre consciència d'aquesta visió integral al voltant dels recursos que finalment una societat destina a l'àmbit de la dimensió simbòlica i de la producció cultural. I a partir d'ahir fem la segona part discutint al voltant dels resultats i per tant la informació era una miqueta més rica, més estructurada, amb més matisos que el que s'en derivada estrictament dels qüestionaris. Hem d'acudir a l'educació com a la paràfia de que va, no. El sistema educatiu té les funcions que té i no tenés de suplir la falta d'atractiu d'algunes propostes culturals. És una qüestió molt curiosa que educació i cultura seran dues conselleries que sempre estan juntes i que treballen tan poc juntes. Sí, això és una cosa que a mi sempre m'ha llamat molta atenció. Lo que ha despertado mi interés, sobre todo, es ver que hay un alto porcentaje de indicadores que nos hablan de que la educación es un factor fundamental para generar tejido cultural. Jo entenc que l'educació és absolutament determinant en les polítiques culturals i que qualsevol política cultural passa per definir polítiques d'educació i lligar les dues. Lo padecemos también los músicos y los artistas, este rechazo de la gente a pagar por consumir cultura. El Circo del Sol sí que lo has pagado y son 70 euros y está lleno y tenían casi 1000 localidades todos los días. Pero una cosa es decir, bueno, ¿cómo se crea ese interés? Teatro Romano de Sagunto, Festival Sagún Escena, presupuesto de promoción cero. Que això també va unit a que la gent no s'entera de res, clar. És possible que els mitjans de comunicació públics que ara no tenim siguin essencials per a que la gent, perquè la societat, sigui conscient de tota l'oferta i dels diferents nivells d'oferta per accedir a tota aquesta cultura, que no només són les disciplines actuals, sinó que en un món al segle XXI ja prou avançat, també parlen de disseny, de gastronomia, d'arquitectura i d'un sentit molt més transversal de la cultura. Coincide con las respuestas que hemos dado ahí. En cierto modo, lo que se está diciendo es que la cultura sea la que proyecte la imagen y no la identidad, como se decía antes. Hi ha moltes coses a nivell identitari que estan per definir i que no les tenim clares nosaltres. Crec que això és una qüestió molt important. No dic que hagi de ser en una direcció o una altra, di que no existís. La famosa discusión de los museos de sociedad, por ejemplo, ya no están trabajando tanto en los objetos, sino que trabajan ya en las propuestas de participación ciudadana, se convierten en, antes de ser museos, se empiezan a convertir en espacios que son capaces de tratar el conflicto y se arremangan para tratar el conflicto. Sobre todo el hecho de aprovechar los recursos femeninos como un elemento esencial de la cultura, algo que no estamos haciendo y que las políticas de la Consellería deberían tener en cuenta para hacer una cultura mejor asentada. Queramos o no, la imagen de nuestra comunidad es algo negativo a nivel estatal y tenemos, yo creo que estamos todos convencidos que estamos aquí,
que tenemos cosas que contar desde aquí. Lo más importante, en mi opinión, sería fortalecer toda la creación artística y cultural para difundirla, tanto en todo el territorio de la Comunidad Valenciana como fuera, fundamentalmente fuera, más allá de las fronteras de la Comunidad Valenciana, e internacionalizarlo. No es cara la inversión. La inversión només es cara si no es productiva. Si es productiva, es multiplica, y eso ho saben molt bé altres sectors de la vida econòmica, per exemple, parlant, no? Y otra cuestión es que la gente que sean creadores, sean profesionales, sean promotores, puedan tener una vida digna desarrollando un trabajo vinculado con la cultura, ¿no? Coses a fer estan totes. És a dir, a partir del pla, el pla no és tampoc l'Arcàdia feliç, el pla seran uns papers, però se necessita molta voluntat política, molta voluntat econòmica, també per creure que això és un sector que no només fa cultura, sinó que fa indústria. I és a partir de les indústries culturals que el país té salvació. Però, a més, el que van plantejar és dir, bueno, anem a fer una segona sessió telemàtica, de manera que els que han passat en un procés més reflexiu, en un moment més reflexiu, amb més informació, amb el resultat de les discussions, finalment prenguera les decisions o les opcions que li plantejaven els qüestionaris. I també hem convidat, en una versió més reduïda, en aquest segon model, a la ciutadania en general. El resultat, la veritat, és sorprenent. La diferència entre els agents culturals sobre la rellevància dels objectius i la ciutadania en general que ha participat a través d'internet, a través de les xarxes socials, en cas de l'assignació de valors en una escala de l'1 al 5 per objectius de política cultural, de la rellevància d'objectius de política cultural, la diferència no supera el 10%. És a dir, sembla que no, però sí que està prou clar què és el que volem. Concreta que va des del pla generar les condicions per a la creació de 10.000 llocs de treball en els sectors culturals i creatius, arribant a 60.000, ara estem al voltant de 49.000 i pico, retornant a les xifres del PIB dels sectors culturals de 2008, crec que posa ahí, perquè no ho veig molt bé, a final de la legislatura. Fixeu-se que l'escenari, el millor escenari que nosaltres plantegem, sí, és el millor escenari que nosaltres plantegem, no és millor que la política cultural en l'any 2000, és a plegar al 2000. Com s'aconsegueix això? Necessitem un pla operatiu anual que diga que al 2010 el pressupost per això serà això, això i això, les mesures seran aquestes, i la gent que té que fer i desenvolupar la intervenció serà l'organisme corresponent i tal. Jo, me pareixen que són tan generals que, evidentment, si no s'apliquen a desenvolupaments posteriors... La idea és precisament aquesta, la de esos presupuestos de ahora que existen si no tienen ánima, dotarlos de un ánima, dotarlos de un discurso coherente de un gobierno que pretende transformar de una determinada manera la realidad. Cal fer un primer esborrany pressupostari per al pressupost del 2017. Nosaltres, els tècnics que estem ací, podrem afegir un granet d'arena a que la Generalitat, en el seu moment, publique una llei de pressupostos que compte amb tot això que estem parlant d'ací, amb aquesta planificació, amb aquest marc. El que necessitem tots és un relat valencià per a tots els valencians. I els mitjans, a mi ja me donen el mateix. A mi personalment, com tècnic de cultura de la Diputació de Alacant, m'és igual que la coordinació la porta a la Federació de Municipis o siga la Direcció General de no sé què, m'és igual. Però jo el que volia dir és que el primer és que m'ha adonat a mi un susto vindre ací. A veure, dos coses. Si algú... Bueno, d'això que nosaltres què traguem? De les respostes dels agents culturals, de les respostes dels agents o de la ciutadania que ha participat voluntàriament, de la interlocució permanent
amb l'administració cultural, que és la que té legitimitat democràtica per a definir els objectius de política cultural, el que nosaltres fem és una proposta de síntesi al voltant de la jerarquia d'objectius. I trobem clarament dos grans objectius principals, que nosaltres hem anomenat els objectius centrals. Augmentar la capacitat, la fortalesa i la dimensió dels sectors culturals i creatius per a generar riquesa i ocupació, combinat com a objectiu principal també la connexió del sistema cultural amb el sistema educatiu, que és el que li dona permanència, el que li dona sostenibilitat als processos. Però també la qüestió de la utilització de la cultura com quasi l'únic recurs que ens queda als valencians per a tractar de projectar o reconstruir la imatge col·lectiva i l'autoestima col·lectiva. No tenim moltes més ferramentes per aconseguir això. Per a concloure, m'agradaria dir si la cultura és un motor de canvi, i ho és, la política cultural deixa de ser anecdòtica, deixa de ser cosmètica. La política cultural és una nova enginyeria estratègica de la transformació i requereix dosis molt elevades de racionalitat instrumental, d'informació de qualitat, de coneixement. Però també, si parlem de la gestió de les emocions, que al final és això, necessitem també intel·ligència emocional, intuïció, bellesa i autenticitat. I aquest és el gran repte de com combinar aquestes dues dimensions que li queda a la nova administració de la política cultural. Moltes gràcies. Nosaltres el que podríem fer és agrair a tots els que ompliu avui la sala i sobretot a aquells que heu participat del procés. Agrair moltíssim a tots els que heu pogut formar part d'aquestes sessions de treball. Quan vam entrar a la conselleria vam veure que la majoria de sectors en què ens vam reunir, estic veient així moltes cares també, reclamàveu precisament això, que hi haguera una política cultural definida amb uns objectius, amb un full de ruta, amb una avaluació possible. Una política cultural que anara més enllà de l'ocurrència, més enllà de l'aspecte clientelar que pot arribar a tindre també per a una administració l'ús de recursos públics en una visió en l'aspecte cultural. Precisament això és el que vam fer i és el que avui us podem presentar amb tota la il·lusió del món d'intentar que realment pugui ser factible i que ho puguem aconseguir entre totes i tots. El nom que li hem donat al pla és Fes Cultura. No és casual. No és que la fem nosaltres, és que l'has de fer tu, l'has de fer l'altre, l'has de fer tots. No? Fes cultura implica que l'hem de construir entre totes i tots, que ha de ser de cadascun dels valencians i valencianes, que no només ha de ser de l'administració de la Generalitat Valenciana. Pense que és importantíssim que totes aquestes mesures tindran un impacte social, emocional, cultural, polític, evidentment, però tindran un impacte econòmic, un impacte en el canvi del model productiu. Un impacte que portaria a aconseguir que augmentaríem la productivitat del nostre conjunt del sistema econòmic fins a un 7%, via la cultura i via la creativitat. És un canvi de paradigma que assumim i que volem que fem entre totes i tots. Jo acabo així. Agraïm-vos a tots el que hàgiu vingut, el que hàgiu participat i, sobretot, encoratjant-vos a que ho fem junts, que construïm aquesta capacitat que tenim els valencians i valencianes de treballar junts. I sobretot, acabar d'una vegada per totes en la mirada en què la cultura és una despesa, per a nosaltres és una inversió per a canviar el model de societat, per a fer-lo més just i més valencià. Moltes gràcies.